el Bages serà un clan familiar. Aquest dimarts a 3 minuts per 2:15 del migdia, escolta per Ràdio Manresa o mira Canal Taronja de Televisió la cançó de Damari Gelabert. Tot sona! Tot sona, tot sona, no sent d'aprendre res. Ara que no ens podem saludar pel carrer, al Bages, ens saludarem tot cantant al balcó de casa. Fem que tota la comarca sigui un clam. Tot sona! Dimarts de 3 minuts per 2:15. I en acabar, envia'ns els teus vídeos perquè et veuràs a Canal Taronja de Televisió. Estreta i esquerra, tercera i davant, tot sona. Recorda, dimarts, al Bages, serà un clan familiar.